ela xirei, a carilela de bominha manjarei, a goia, a goiê, a carilela de bominha. La vida és un regal meravellós. Avui començo la 43a volta al sol, més agraïda que mai per l'abundància creativa que estic posant en marxa contínuament en aquest trànsit que és la vida. Gràcies a totes les meves relacions per recolzar-me en aquest camí. Agraeixo la meva inesgotable capacitat de sorprendre'm per la bellesa de les persones, dels espais i dels projectes que aposten per un bon viure. Tot i les injustícies, els abusos, els egoismes, les guerres i les morts, continuo creient i confiant en la força de la gent, en la poderosa força transformadora de la natura per canviar-ho tot. Milers de persones estan duent a terme accions per parar el genocidi a Gaza, posant al servei de la vida les seves eines més precioses, el seu cos, la seva vida, la seva creativitat. Avui, per exemple, es prepara el comiat de la flotilla Global Smooth, al moll de la fusta de la meva estimada Barcelona. Un vaixell que salparà cap a Gaza el proper 31 d'agost per exigir l'entrada d'ajuda humanitària i la fi del genocidi. I mentrestant, les mares buscadores de Mèxic continuen omplint els carrers i manifestant-se per demanar justícia amb la foto dels seus familiars desapareguts en una pancarta i removent la terra amb una pala. I mentrestant, els pobles originaris del món i les pageses i pagesos de casa nostra continuen obligant-nos a recordar com podem viure respectant la terra que ens dona menjar. Milers de col·lectius del món proposant tecnologies ancestrals per una educació antiracista i recordant-nos en cada acció que volem viure en un món on les persones no siguin jutjades pel color de la seva pell ni pel seu origen, sinó pel que creen. Un món on siguem lliures de ser qui som com volem ser. Gràcies, vaixell d'utopies, per ser el meu vaixell d'acollida, per ajudar-me a explorar els bons llocs, el bon viure i el bon morir. Mãe d'água, rainha das ondas, sereia do mar. Mãe d'água, seu canto é bonito quando tem luar. Mãe d'água, rainha das ondas, sereia do mar. Mãe d'água, seu canto é bonito quando tem luar. Como é lindo o canto de Iemanjá. Faz até o pescador chorar. Quem escuta a mãe d'água cantar, vai com ela pro fundo do mar. Vai com ela pro fundo do mar, Iemanjá. Gràcies a totes les persones que em doneu suport de les infinites maneres possibles per tal que no pari de navegar amb el motor de la imprescindible vitamina E de l'entusiasme. Avui és un molt bon dia per seguir-ho fent, amb aportacions, crítiques, accions i idees genials. Gràcies a totes les persones que heu compartit amb mi els vostres somnis, perquè ara també són els meus i m'impulsen a seguir. Gràcies, vida, per una 43a volta al sol amb molta salut, amor i abundància, que em permeti continuar navegant lleugera i fluida, guiada per la brúixola del bon viure. Amor total i moltes gràcies per formar part de la meva vida.